Hi havia una vegada uns trolls i uns vergens. Els trolls eren molt petits i els vergens se menjaven els trolls. A la ciutat dels vergens era molt trista perquè no era de colors i els mai estaven rient. Però a canvi, a la dels trolls era tot el contrari, era molt alegre i de molts colors. Un dia, un verguer malvat va venir a la ciutat dels trolls. Els va agafar i se'ls va ficar a la rinyonera i se'ls va portar al rei dels vergens. Els trolls van a salvar els seus amics i van tindre que escapar dels vergens. Van tindre que passar per vergens i esquivar els vergens. Al final, els trolls i els vergens es van fer amics i van fer una festa. I els trolls eren de molts colors i van tirar purpurina.